Presentarem l'esmena a la totalitat, com vàrem fer ja l'any passat, perquè pensant que aquests pressupostos són insuficients i mantenen una pressió fiscal molt alta i sobretot no tenen cap acció cap a la classe mitja, cap a el que són els autònoms, la petita i mitjana empresa. Sí que és vera que l'any passat se van apujar els imposts a la classe alta, però no se fa cap acció cap a aquesta classe mitja, cap a aquests autònoms o cap a la petita i mitjana empresa. És a dir, no estan dins el camí de lo que el PI defensa, que és la recuperació d'aquesta classe mitja que tant ha portat en aquesta terra. També dir que l'any passat els pressupostos van sol·licitar un pla d'eficiència. El fet que no l'hagin presentat, malament hagin dit que el tenen, el que els demanàvem és que el presentin i veure aquesta eficiència a l'hora de gestionar els pocs recursos que tenim, com ho pensen fer. El PI presentarà i d'aquesta setmana la totalitat per seguir dins d'aquesta línia, com a dit, de defensar la classe mitja de les Illes Balears.